Hola, bon dia. Se m'escolta bé? Val. Primer, volia fer una pregunta de la gent que teniu dispositius de traducció. Ho esteu rebent bé? Hi ha algun problema? Tot bé? Val, perfecte. Bueno, doncs, jo sóc el Josep, membre de l'ODG, i seré el facilitador d'aquesta segona taula. Aquesta segona taula s'anomena amenaces i oportunitats, no? Focalitzant-nos més en la part d'energia, clima, ecofeminisme i comuns. I aquí tenim avui a la taula és a l'Amaranta Herrero, membre de Climacció i professora de Sociologia Ecològica. També tenim l'Alfons Pérez, que és membre de l'Observatori del Deute, i per últim tenim l'Olivier Hotman, que és investigador en aspectes de legislació europea en contra, que està obstaculitzant el tema del municipalisme, i també és coordinador de campanyes al Corporate Europe Observatory de Brussel·les. I llavors, per posar una mica en context, el format que utilitzarem en aquesta taula és una mica diferent. Cadascun dels ponents el que faran és una breu intervenció sobre una proposta que els farem des de la facilitació. Després tindran una breu estona per poder comentar entre ells o complementar les intervencions de l'una amb l'altra, i després obrirem l'espai a totes vosaltres. I ja, o sigui, des d'ara ja us dic que, si us plau, si podeu fer intervencions breus quan us toqui, perquè el que volem justament és que sigui un diàleg entre totes, i per tant totes aquelles que vulgueu parlar tingueu l'espai per poder-ho fer. Llavors, començarem amb la Amaranta. Llavors, la pregunta, no?, o el que ens agradaria que ens pogués explicar és justament com, no?, què és el que pot aportar a l'ecofeminisme a l'actual situació de crisi econòmica, financera i crisi climàtica. Hola a tot el món, moltes gràcies per convidar-me i per formar part d'aquesta jornada tan interessant. Abans d'entrar en la pregunta, vaig a fer una espècie de zoom out, no?, per posar una mica de context i de marc interpretatiu. Llavors, bueno, jo penso que habitem en temps d'urgència per a totes les espècies, inclús els éssers humans. Són temps de morts i extincions massives, són temps d'allaus de desastres, són temps de rebuig a conèixer i cultivar la responsabilitat o la capacitat de donar-li resposta a la situació d'emergència. Són temps també de rebuig a estar presents a temps per tal d'evitar la embestida de la catàstrofe, i temps de mirar cap a un altre costat sense precedents. Són temps que conformen el que alguns anomenen la nostra societat de l'externalització, una societat que s'estableix i es reprodueix per via de l'externalització, que vol dir a costa i a expenses d'altres. Hem sobrepassat un punt d'inflexió que canvia les regles del joc de la vida a la Terra. I algunes li anomenen, n'hi ha com tot un debat, però bueno, algunes li anomenen antropocè o capitalocè o falocè. I ve a referir-se a una nova era geològica caracteritzada pels terribles impactes de les activitats humanes sobre el sistema Terra. Aquests impactes van molt més enllà de la crisi climàtica i engloben també les càrregues sense precedents de compostos químics tòxics que s'escampen per tota la biosfera, l'extractivisme, la contaminació nuclear, l'esgotament de rius i llacs, la simplificació d'ecosistemes i els grans genocidis d'éssers humans i d'altres éssers vius que viuen a la Terra, que estan connectats en patrons que amenacen amb col·lapses, no?, recurrents. El que està en joc ara mateix és la continuïtat de la vida a la Terra tal com la coneixem, no?, i aquest és un nou frame en el que ens hem de moure, no? Quan parlem d'ecofeminismes, ens referim a un tipus de moviment social i un tipus de pensament polític
que es basa en la idea de que hi ha vincles entre la dominació de les dones i la dominació de la natura. El que el diferencia d'altres feminismes, que hi ha molts por ahí, és el fet de que integra explícitament la problemàtica de la crisi ecològica global i l'emergència climàtica com a un tema estructural i estructurant de la lluita feminista. I en què contribueix l'ecofeminisme? No? En què ens aporta? No? Ens dona eines, és útil per abordar la situació actual? D'una manera, ens ajuda en la tasca de donar resposta a aquests temps pertorbadors i turbis. Tot i que no és un concepte nou, ja que porta més de 30 anys voltant pel món, ara sembla que hi ha com una espècie de... està com en ebullició, no? I tothom té molta curiositat pel que planteja i perquè sembla que dona diana, no? en alguns dels aspectes i algunes de les preocupacions que hi ha a nivell social més exteses. No? I perquè pot aportar igual a idees que ajuden a fer un canvi de paradigma, que és una de les coses que necessitem. No? Ens convida, com diria la Donna Haraway, a seguir amb el problema. Aprendre a seguir amb el problema i assumir la dantesca situació que en la que ens trobem i explorar l'art de viure en una terra que està en un planeta que està inestable i malmès. També ens anima a cultivar la presència de diferents formes, col·lectiva o l'acció social, per combatre una espècie de negligència col·lectiva, que també es troba molt extensa actualment. Un dels punts forts de l'ecofeminisme és que ens recorda que som natura, que som éssers terrícoles, éssers vius de la terra, i que compartim aquesta etiqueta amb un munt d'altres éssers vius, amb qui estem units, amb xarxes d'interconnexió, interdependència, multiespècie. L'ecofeminisme reivindica espais, treballs, processos, identitats que han estat històricament invisibilitzades i infravalorades i amplia i aprofundeix a la vegada en el concepte d'altres. No? Quan diguem que la societat de l'externalització s'estableix i reprodueix en base a costa d'altres, no? Qui són els altres? No? Llavors, l'ecofeminisme d'una banda veu dels feminismes i diu bueno, aquests angles no són, no, aquests altres no són altres genèrics, no? Són altres amb noms i cognoms i són altres caracteritzats per grups socials específics en relació a variables com poden ser el gènere, la raça, la classe social, els afectes, l'edat, n'hi ha diferents variables, la ruralitat o urbanitat. I a més no només puntualitza qui són els altres, sinó que també amplia aquesta categoria al món no humà. No, els altres també són els boscos, l'atmosfera, etc. No? Tengo aquí la chuletilla. Vale. Ens permet fer aquest canvi de perspectiva per començar a trencar les modernes categories dualistes en què la societat i la natura apareixen com oposades i en relació de dependència jeràrquica. Perdoneu, és que tinc la veu fatal. Sí, mira, vaig a durar aigua, aprofito un momentillo. Per a mi un altre punt molt fort, molt potent de l'ecofeminisme és que és una vacuna contra l'individualisme neoliberal antropocentrista, en el sentit de que el que fa és desenfocar l'ésser humà i el posa en perspectiva i en relació amb la trama, amb la resta de la trama de la vida. És a dir, canvia el focus de l'excepcionalisme humà pel dels entramats de les relacions socials i ecològiques. No? I és com jo soc jo i estic aquí i estic aquí amb vosaltres gràcies a unes cures que m'han donat ma mare i el meu pare, gràcies als afectes dels meus amics, de les meves relacions emocionals, gràcies a la pagesia que m'ha alimentat, gràcies que m'ha proveït d'aliments, gràcies al sistema de salut, gràcies al sistema educatiu. Jo soc jo gràcies a tota una xarxa d'elements. No? Però no només te recorda això, que això ja ho fan els feminismes, sinó que diu, bueno, jo soc jo gràcies als arbres que reciclen l'aire i em permeten respirar oxigen. I jo soc jo
gràcies als insectes que polinitzen els cultius, i jo sóc jo gràcies a les bactèries, els milers o milions de bactèries que habiten dintre de meu, no? I jo sóc, i aleshores el que fa és trencar amb aquesta idea de, és un veritable antagonista de, del pensament neoliberal i la idea moderna d'un subjecte independent, autoproduït, que va prenent decisions lliurement de forma racional, que és el core de tot el pensament neoliberal. L'ecofeminisme ens recorda que som éssers amb cossos vulnerables, i això ho veiem en la malaltia i també ho veiem davant d'esdeveniments com la tempesta Glòria, i que depenem precisament de les xarxes socials i ecològiques que ens permeten la vida, no? Ens proposa precisament que hem de repensar el contracte social i hem de posar aquestes xarxes relacionals en el centre d'una nova organització social. L'ecofeminisme assumeix també que, i això és molt important, que vivim en un planeta amb límits biofísics, molt desestabilitzat, no només amb límits biofísics, sinó que ja estem en un món molt desestabilitzat. I que el projecte modern de progrés vinculat a un creixement econòmic il·limitat és un projecte esgotat, i que necessitem d'humilitat i d'autolimitació per afrontar aquesta crisi. Estic parlant des del punt de vista dels països i les societats enriquides, però bueno, això cierro parèntesis. Representa també una mirada crítica i cauta als avanços de la tecnociència, que és també que comparteix responsabilitat també en la generació de la crisi climàtica i ecològica. I de fet desconfia d'una comú resposta que ja mencionaven en el panell anterior, de combatre la crisi climàtica basada en el desplegament de falses solucions fonamentades en la creença de que la tecnologia per si sola ens ajudarà a sortir d'aquesta problemàtica, no? Ui, falten dos, Els ecofeminismes també afirmen que aquests temps d'urgència planetària necessiten noves històries. Nosaltres, els éssers humans, som éssers culturals que funcionem molt amb històries que tenen uns personatges visibles, uns personatges a l'ombra, que tenen un arc narratiu, i que això ens aporta sentit, significat a les nostres vides, i ens dona sentit, ho necessitem. Llavors, el que proposa és un marc diferent, no?, de pensament i acció, que és que prioritza és sostenir o mantenir la vida, no?, en totes les manifestacions possibles. Aquest marc el que fa és canviar la història d'absències i presències de determinats personatges i atorga visibilitat als treballs invisibilitzats històricament tant de dones com de la natura. Essencials, treballs basats en la reproducció social i ecològica, essencial per sostenir la vida, no? És en aquest marc que la natura mateixa també passa a tenir agència i deixa de ser merament un escenari passiu on tenen lloc els drames humans, no? Jo fa uns dies, en el context aquest de la tempesta Glòria, pues hi havia un titular de diari que deia: "Hola, què tal? Soy la crisi climàtica, ara sí", no? I una mica, pues això, donar-li veus a, no, com canviar la perspectiva, no, donar de començar a veure altres veus, inclús veus no humanes, no, que comencen a parlar. Per últim, no sé si m'estic passant de temps, ja, sí, vale. Ja. Bueno, per últim, no, després continuem. Bueno, una cosa que volia dir és que una cosa interessant també és una de les coses que aporta és des que el defensa el manteniment i la creació, en la mesura que es pugui, de refugis en aquests temps hostils. Refugis entès de manera literal i metafòrica. Els refugis sostenen la reconfiguració dels mons amb diversitat biològica i cultural. Són llocs els quals podrien reconstruir-se diferents grups d'espècies, humanes o no humanes, després d'esdeveniments traumàtics, com poden ser incendis, tempestes, etc., no? Els refugis poden ser el concepte de ciutat-refugi o el concepte d'habitatges cooperatius, són una espècie de refugi per a les persones que lluiten contra la precarietat de la vida i tal, o refugis literals, de refugis, de santuaris d'animals, el que siga, no? I aleshores la tasca davant també és cultivar èpoques futures que puguin restaurar refugis de totes les formes imaginables.
Per mi, la situació que hi ha ara és tan heavy metal que necessitem generar aliances, no? Generar aliances de tot tipus i necessitem a tothom una mica aquí, no? De totes les formes possibles d'organització social, no? I aquesta és una... I l'ecofeminisme pensa que realment pot aportar, no tot, perquè no lo cubre tot, també ho puc dir, però pot aportar eines interessants. Moltes gràcies, Amaranta, per obrir aquesta taula fent una reflexió, no?, sobre l'ecofeminisme, que és el que ens pot aportar per tal de poder fer front a aquesta situació. I ara, doncs, li passarem la paraula a l'Alfons Pérez. I justament la pregunta que volem que ens intenti respondre amb la seva intervenció, no?, doncs és quina és la relació que existeix, no?, entre els límits biofísics, la financialització de l'energia respecte a la crisi climàtica. Val, doncs gràcies. Són els típics títols que posem a l'observatori i després algú li toca intervenir, no?, intentant lligar totes aquestes quatre temàtiques. Primer volia agrair, no?, la presència de totes i totes aquí, en especial les que veniu fora de l'àrea metropolitana, però algunes companyes i companys que han vingut de Vilanova de la Geltrú, que és la meva vila, i per mi és especial que esteu per aquí també. Això, ara, amb la xerrada tan inspiradora que ha fet la Maranta, jo aquí, que tinc algunes dades per dir, se'm faci una mica estrany, però bueno, intentaré tirar endavant. El tema de la intersecció entre aquests quatre temes, no?, límits biofísics, financiarització, energia i canvi climàtic, m'agradaria explicar-lo des de tres punts de vista, no? Un, i evidentment tenim poc temps, no?, un és que diu la ciència, l'altre és que diu l'economia productiva, però molt relacionada amb l'economia financera, i aquí diré pràcticament el mateix que ha dit l'Helena, i després què diem nosaltres, entenent que el que diem està en construcció i el nosaltres també, no?, aquí potser som unes, però altres que no han vingut, i això, amb tota humilitat, al fer algunes reflexions i posar algunes idees a sobre de la taula. Sobre la ciència, evidentment, la ciència diu moltes coses, no?, però per poder explicar així com en un flash, el 2015 van sortir dos articles a la revista Nature, no?, que deien com, un es deia les reserves fòssils que no es poden cremar i l'altre la distribució geogràfica de les reserves fòssils que no es poden cremar. En el primer deia que si creméssim tots els combustibles fòssils que tenim en les reserves, emetríem una xifra molt gran, potser no esteu molt acostumades a aquest tipus d'unitat, però en seguida ho entendreu, que són 11.000 gigatones de CO2, és a dir, tots els combustibles fòssils que estan als subsols, si els creméssim, serien 11.000 gigatones de CO2. Després l'IPCC, l'Agència Internacional de l'Energia, ha posat unes xifres del màxim que es podria cremar si no volguéssim traspassar la línia dels 2 graus de temperatura, no? Aquest mateix article, no?, reflexiona sobre això i ens diu que el rang estaria entre 870 i 1.240 gigatones de CO2. És a dir, que molt de les reserves que hi ha de petroli, gas i carbó s'haurien de quedar al subsol. Sí? Això què vol dir? El segon article diu distribució geogràfica, no? Diu, primer, ei, el 80% de les reserves de carbó s'haurien de quedar al subsol. El 50% de les reserves de gas s'haurien de quedar al subsol i el 30% de petroli s'hauria de quedar al subsol. I després, a sobre, fa atrevidament una distribució geogràfica on diu que, per exemple, l'Orient Mitjà hauria de deixar el 40% del petroli en el subsol i la Xina i la Índia no haurien d'extraure el 60% de les seves reserves de carbó. Això és un paper acadèmic, no? Però sabeu les conseqüències d'això? Això vol dir desmantellar el negoci centenari, no?, de l'explotació dels combustibles fòssils. Molts d'elles creats en èpoques colonialistes, no?, però apuntalades també amb dinàmiques neocolonialistes. Això vol dir una transformació total del nostre model econòmic i vol dir que actors com ExxonMobil, Shell, BP, Chevron, totes aquestes empreses que abans es deien les Seven Sisters perdrien aquesta centralitat del poder, com deia l'Helena, però també algunes empreses nacionals, perquè també el negoci dels hidrocarburs no és només una cosa privada, sinó PEC de Xina, Aramco d'Aràbia Saudita, Sonatrach d'Algèria, es veurien molt afectades per aquesta
per aquesta proposta. Com torno a dir, el desmantellament d'un negoci centenari que ha anat alimentant elits transnacionals i nacionals i després les relacions internacionals que s'han establert a través d'aquest negoci. De fet, aquesta és l'anàlisi més clàssic que podríem fer de la situació de les empreses transnacionals respecte d'aquesta realitat dels límits biofísics i del canvi climàtic. Però com deia l'Helena, avui en dia estem en el segle XXI i aquestes empreses estan altament financiaritzades. Sí? Per no entrar, potser per posar uns exemples perquè s'entengui millor el que vol dir, a l'Observatori algun dia crec que acabarem de publicar un informe que es diu com les dimensions de la financiarització en el món de l'energia, dic algun dia perquè ja portem un cert retard, però és veritat que hem anat analitzant aquestes empreses, grans empreses, com per exemple British Petroleum, i si mires el Board of Directors, no? el Consell d'Administració de l'empresa, resulta que de les 14 persones més importants de l'empresa, 6 d'elles en el seu currículum tenen formació específica en finances, ja han estat treballant a la City of London, han estat treballant a fons d'inversió, empreses asseguradores. Si mires el CAP, el director màxim, el Bob Dudley, veus que en el seu sou, té un bon sou, s'ha de dir, el seu sou anual l'any 2018 van ser 2 milions de dòlars. Però el que va guanyar amb els valors de les accions que tenia a British Petroleum van ser 11 milions de dòlars més. O sigui, total, 13 milions de dòlars. I fins i tot hi ha una agència americana, la Commodity Futures Trading, no ho puc veure perquè està molt petit i no ho veig, però bueno, aquesta agència d'Estats Units va obligar l'any 2012 a empreses com Shell i BP a donar-se d'alta com a swap dealers, o sigui, estaven actuant com a bancs en mercats secundaris. No? O sigui, que és a dir, que part del negoci ja no té a veure amb l'economia real. Fixeu-vos que nosaltres estem reclamant, no? Amb tot el que estem dient, que hi hagi una reconnexió, és en el moment en què el nostre model econòmic, no? Financiaritzat, està més desconnectat de la seva economia i de l'economia real. Per tant, l'obsessió d'aquestes grans empreses... M'has fet... Em queden 2 minuts? Vale. L'obsessió d'aquestes grans empreses és molt en el valor de les accions, per tant, mira molt al curt termini, les notícies, els rumors, les tendències, els resultats trimestrals, el repartir dividends... Tenen una alta desconnexió de l'economia productiva i una hiperacceleració. De fet, es parla de fast management, o sigui, tot, hi ha tot un seguit de paraules per definir com aquestes empreses es financialitzen i cada vegada més responen a les lògiques dels mercats financers i no a la lògica de la producció. Us penseu que aquestes empreses amb aquest filtre financer miren les reserves que tenen el subsol amb gigatones de CO2? Doncs no, ho miren com a negoci futur i sobretot a curt termini. És a dir, bàsicament el que els interessa és que aquestes reserves tenen un potencial calculat a l'any 2015 de 27 bilions europeus d'euros i que molts d'ells no es podran extraure. I els importa molt la sensibilitat sobre això. És a dir, que si hi ha moltes notícies que diuen que no els podran extraure per la limitació en les emissions, això afecta directament el valor de les seves accions a curt termini. Sí? Per tant, hi ha una relació molt forta entre, sobretot, el que es diu que es pot fer, no? i el benefici en la part financera. I hem d'anar molt en compte, ja ho ha dit l'Helena, en aquesta aliança entre les empreses fòssils i el financer, perquè elles tenen la seva pròpia transició energètica, que la transició energètica bàsicament és una transició del model de negoci, sí? I que utilitzaran greenwashing, tecnologies neutres, compensació, tot un seguit de mecanismes per seguir, no? Amb el seu, sobretot amb el grau de retorn que té el model i el règim fòssil, com us deia, un negoci centenari. 2 minuts i acabo. Vale? Això res té a veure amb el que nosaltres estem proposant, de posar la vida al centre, no? De fer una transició per posar la vida al centre. De fet, si jo l'altre dia pensava com podia imaginar aquest centre, no? I pensava que el centre ara mateix és com el centre de les ciutats, no? Que hi ha ple de franquícies d'empreses transnacionals, de gent que hi passa però no s'hi queda, de gent que està expulsada, no? Cap a la perifèria.
I en el món de l'energia està molt clar el que està en el centre, o com a mínim l'anàlisi que fem és que és molt clar, no? Que és la idea de mercat. O sigui, la idea de mercat en el món de l'energia és molt difícil de treure'ns del cap. No? No és el mercat de la Boqueria ni el mercat de Sant Antoni, sinó la idea de mercat, el que mercantilitza i el que financiaritza. Sí? Per exemple, les directives europees 96-92, 2003-58, que liberalitzaven el mercat elèctric, van ser aplaudides per als experts energètics que confonien la lliure competència amb la democràcia. Deien, no, això democratitzarà el sector, en èpoques on, per exemple, la pobresa energètica augmentava molt. La majoria de propostes transformadores s'estan fent a partir de la comercialització elèctrica. Ara faig un apunt una mica més tècnic. La comercialització elèctrica és també fruit de la liberalització del sector elèctric. Si aquestes propostes no van acompanyades amb una forta participació de la gent, no? En obrir els òrgans de decisió no ens serveixen. No? Jo crec que un bon exemple és Som Energia, que fa que des d'aquesta, és veritat que des d'aquesta activitat ha construït democràcia energètica. I l'última, les etiquetes que ens van posant com a prosumidores, consumidores, actives, consumidores al centre. I això jo crec que ens hem desempallegar d'aquest tipus d'etiquetes perquè el que fan és perimetrar-nos la nostra capacitat d'incidència. Ens estan dient que som consumidores. Nosaltres el que volem, el que som i el que volem ser reconegudes és com a subjectes polítics. I ja està. No? Després ja decidirem si som consumidores o no, o actives o no. Però jo crec que no podem deixar que aquestes etiquetes ens perimetrin. Llavors, connectant una mica amb el que deia la Maranta, i sense posar nerviós el Josep perquè ja acabo, doncs crec que, sens dubte, l'ecofeminisme el que fa és qüestionar d'arrel el mercat. I a més, desbrossa el camí, no?, per poder-nos posar en el centre, quedar-nos-hi i no demanar permís als que hi eren abans. Gràcies. Merci Alfons, no és que em posi nerviós, però repareixo que sé que us dono un temps molt curt i intentem de fer-ho, si us passeu una mica tampoc passa res, perquè sé que us ajuda també a poder posar més exemples que després segurament acabaran incitant més a que puguem tenir un bon debat. Ara li dono pas a l'Olivier, que és l'últim ponent d'aquesta taula. La pregunta que li volem fer és quines són les fites, no?, i quins són els exemples d'èxit que hi ha hagut en les accions de lobby contra el poder corporatiu financer a nivell europeu. Okay, thank you very much. And thanks for inviting me. Thanks, ODG. The question, focusing on successes and victories, is a really good one. Of course, in Corporate Europe Observatory, our focus normally is on the challenges. For over 20 years, we've been working on exposing and challenging the influence of big business in EU decision making and the way that lobbying influence weakens or delays or blocks the kind of laws and policies that we need to protect people and the environment. We've also focused since the financial crisis on how the EU's response to that crisis has brought austerity, privatization, and eroded democracy. So normally our focus is on challenges, but it's great to talk about the positive trends that are there. As I've done this kind of work in Brussels for 20 years, I do see some positive developments. And those positive developments that lead to victories or partial victories, they start with something really important, and that is a huge increase in the political awareness and the awareness of citizens on how important the decisions are that are made on the EU level and the impacts that they have on people's lives. Now that awareness is, you cannot compare it with 20 years ago. Today it is so much stronger. So that is a precondition for mobilization and for change and for victories. And that is also starting to happen. There's a much stronger determination to organize across borders in Europe and for citizens to get involved in campaigns. Some of those campaigns are quite low hurdle engagements, like online mobilization, signing a petition and so on. But still, all of this helps create a much more hopeful starting point for our mobilizations for the coming phase. And just to give you
a couple of examples very quickly of some of the victories or partial victories that you may be aware of, but just to underline how significant these are. In 2016 and 2017, the campaigns across Europe against the reauthorization of glyphosate, this harmful pesticide or herbicide that is used by Monsanto in Roundup, that campaign was so dynamic that it did lead to a partial victory. Yeah? It led to a reapproval of that herbicide, only for some purposes and for a much shorter period than has been the case in the past. And the mobilization also creates a situation that now, when the discussions start again already this year about the reapproval, the movements are in a much stronger position to actually achieve that final victory. If you compare that to the 90s, discussions like this were happening in Brussels in anonymous meeting rooms with nobody watching, maybe with the exception of a couple of professional lobbyists. So that is a crucial change that enables us to achieve partial or full victories. And then, of course, the movements on trade justice, the movements against TTIP, the EU-US free trade agreement, or CETA, or some of these other trade and investment agreements, which also involved the mobilization of hundreds of thousands of people across Europe, and which has really fundamentally changed the balance of power. Not that we will win these battles, but we're throwing up hurdles that over time can lead us to victories also on these issues. So those are some of just a couple of examples more to exemplify why I think there is reason to be optimistic. So those victories were not achieved through lobbying in Brussels. That's very important to say. They were not achieved by convincing people in the Brussels bubble that these proposals were wrong. They were achieved through mobilization and debate on the national level. And that is where the key to change lies. That is where we can win if we manage to mobilize citizens and movements on the national level and express their anger to national governments, to members of parliament, and so on. Now, last spring, we had a very important victory in which movements also here in Spain and Barcelona played a key role. And that was against a proposed directive coming from the European Commission, the so-called Notification Procedure Directive. So that is probably the proposal with the most boring name ever that I have campaigned against. But it was a very dangerous proposal coming from the European Commission. It was an upgrade to the famous Bolkestein Directive from 2007 that deregulated services markets across Europe. And the upgrade would have meant that cities and regions and governments wanting to regulate the services markets, introduce new rules that affect services companies of any kind, would first have to ask permission at the European Commission 3 months before actually making the decision. So it would have given a veto power to the European Commission. And it's important to know that the Commission department that would decide on these issues is extremely neoliberal and business friendly and considers regulations of the services sector to be barriers to the single market. They have this idea that the single market is the basis for everything happening in Europe and that it needs to be completed. And completed means that everything is left to the market. And so this proposal very much came from this logic. And this is a logic that is very deep, and there is an ongoing crusade to complete the single market. I'll come back to that later. So the mobilization that happened against this proposal involved citizens' movements, trade unions, city councillors, mayors, and many others. And it was the final push that helped give a lot of governments cold feet about this proposal, and the negotiations failed before the elections of the European Parliament. So that is a really important victory in avoiding that deeply undemocratic proposal. Yeah. Unfortunately, the European Commission has not drawn any significant lessons from this, and they may come back with a similar or the same proposal soon. I'll come to that. Just one other example of a victory and of a different kind, more specific perhaps and smaller, but symbolic as well. Earlier this week, the European Parliament voted against the approval of the new director of the European Banking Authority, which is
very powerful new agency for supervision of the banking sector after the crisis. So this gentleman called Jerry Cross has a background as a lobbyist for the Association for the Financial Markets in Europe, one of the most powerful banking lobby organizations. And in the past, this kind of approval would have happened without any discussion, without much controversy. Now the plenary of the parliament said no to this revolving door move. And that indicates there is a different feeling among at least parts of the European Parliament that they've had enough with the power of the financial industry and their lobbies. There'd been a big controversy a few months ago about the current director of that same European Banking Authority, who had gone the other way through the revolving door to join the Association for Financial Markets in Europe. So that anger now translated in a veto from the Parliament for this lobbyist to become the new director. It was driven by a group of MEPs who have signed a promise in the election, in the run-up to the elections last May, called the Change Finance Pledge, in which they promise to work actively to fight back against the power of the financial lobbies in the European Parliament. And this was the first concrete victory that that this group had. So just a very few words, if you allow me, about the European Green Deal. So the European Green Deal is, and we've heard some references to it, it's a very mixed proposal. It came from the Commission in December. It includes very strong corporate fingerprints, it includes techno fixes and a lot of flawed elements. But it's also, of course, a victory for the climate movements, and particularly the Youth for Climate protesters. They have put these issues on the agenda, and is now the flagship policy of the European Commission. It includes some elements, of course, the promise to be climate neutral in 2050, to have a zero pollution society and a toxic free environment, some very radical promises. These promises are in there. The promise to do no harm. It is too good to be true, but okay. And a promise to review all climate-related legislation in the EU. So those things, of course, we should not be naive about, not at all. They are just words for now, but they are also promises that we can use in our campaigns. They're tools that we can use. And there are tools that we can use to expose the very deep contradictions that are there. The fact that the European Commission at the same time continues this neoliberal crusade that I mentioned of completing the single market. The fact that in the actual European Green Deal, this very thick, this very long document, there is also a plan to launch a single market action plan to remove the last barriers in the single market. And that will probably include the relaunch of this notification procedure directive, this Bolkestein proposal. And it will probably include a clampdown on cities that are using public budgets, public contracts, to speed up the transition to carbon-free societies, and are using these budgets, the public procurement, to advance gender justice and fight back against corporate control of our cities. So that is something that's also in the European Green Deal, and that makes me end with a challenge, because this proposal comes in March. And I think this is very much at the essence of what we are facing today, the erosion of democracy, at a time when democracy on all levels of society, to control the economy, to control corporations, is a matter of life and death. In the fight against the climate catastrophe, we need deep democracy to control corporations, to control our economies and our society. So this is what is at stake also in the rest of this year. Thanks. Doncs gràcies, Olivier, per la teva intervenció, i bueno, gràcies a les tres ponents, perquè jo crec que han estat intervencions doncs, potser amb perspectives i enfocaments diferents i temàtiques diferents també, però jo crec que inspiradores per ara poder incentivar el debat. Llavors, primer, com he comentat anteriorment, no sé si alguna de vosaltres vol complementar alguna de les informacions d'un altre ponent, o preferiu que obrim l'espai ja a la resta del públic, com vosaltres preferiu. Bueno, jo puc fer una intervenció.
Vale, jo vull fer una intervenció aquí, obrir un parèntesi tècnic, perquè vull aprofitar la benentesa de que hi ha molta gent per a dir que igual que en el feminisme el llenguatge és un dels aspectes importants i es treballa molt el tema del llenguatge feminista, també hi ha una dimensió de llenguatge ecofeminista, vale? I aleshores jo només vull fer la incidència perquè a vegades tenim com els xips ja posats, vale? I és important, bueno, ser conscients i fer el canvi, vale? Un dels conceptes que s'està canviant i de fet des de moltes instàncies es canvia és la referència a la crisi climàtica. És una crisi, no és un canvi climàtic. Ho dic perquè el company ho va dir, canvi climàtic, per això era això. I és una cosa que s'ha d'anar integrant, que costa molt, a mi em passa també, però és assumir la reivindicació de, per exemple, el moviment de Fridays for Future. Esto es una, el que defineix l'actual situació és la situació de crisi o emergència o catàstrofe climàtica. Això ho defineix molt bé. El tema del canvi climàtic és molt feble. I juga al joc, o sigui, tothom parla de canvi climàtic, ja no, o sigui, la dreta parla de canvi climàtic, vull dir, i s'ha d'anar acurant, no? Només ho dic per a que ho anem integrant, vale? I se vaig comunicant aquesta idea de necessitat de canvi de llenguatge. I tanque parèntesis. I llavors, a mi la xerrada de l'Alfons i de l'Olivier em recorda molt, bueno, el que a mi em fa connectar amb tot el tema ecofeminista és, d'una banda, tot el tema, la importància de l'acció col·lectiva, no? Jo escoltava Alfons i deia, Déu meu, és que no van a parar, saps? Això, o sigui, el poder econòmic no s'aturaran voluntàriament, saps? No deixaran el carboni en el subsol voluntàriament per no? Com que exigeix d'una resposta i una organització social i una acció col·lectiva molt forta, molt estructurada, molt constant i preparada, no? per enfrontar-se. No? I em recorda també, i la intervenció de l'Olivier m'ha recordat una mica aquests tres punts d'intervenció, no? el punt de les estructures, no? En sociologia es diu que hi ha tres dimensions d'acció social on és molt interessant intervenir políticament. Una és el món de les estructures, on es defineixen les regles del joc, les lleis, etc. No? L'altre són els mecanismes, no? Els processos mitjans quants es sedimenten aquestes estructures. No? Processos que es poden, per exemple, l'Olivier treballa en aquest sentit, no? Posant llum a tots els mecanismes a través dels quals se solidifiquen certes polítiques i no unes altres. No? Segon. I la tercera dimensió és en el món de les pràctiques socials, que és el món que més, en el que estem més vinculats, així des del món mundano, però que a més reprodueixen tots els altres, no? Reprodueixen els mecanismes i les estructures. No? I com són punts que des dels quals, des de diferents posicions, des de diferents moments i de diferents organitzacions socials es pot anar incidint, no? I la importància d'apuntar bé a totes tres dimensions, no? I també m'ha connectat també amb el que anava parlant d'Olivier, m'anava connectant amb el tema de la interseccionalitat de lluites, no? I com l'ecofeminisme també té aquest punt, no? De dir, bueno, aquest potencial d'anar sumant dimensions, no? A les lluites de sobre la justícia social i ecològica. Ja està. Hola, sí, jo també volia fer alguna... M'he apuntat, el de crisi climàtic. A veure, sí, no? També intentant vincular una mica les nostres xerrades, sí que, és a dir, no, entenem el mecanisme, l'ecofeminisme com el camí, no? I com aquesta font d'inspiració tan forta, però també crec que el bo és que ens convida a construir aliances estratègiques, no? I llavors faig la reflexió d'aquí, no? Per exemple, des de les perspectives diferents o dels que estem aquí, no? Com cadascú des de la seva banda, des de la seva entitat, de la seva organització, des de la seva acció preferentment col·lectiva, no? Podem establir aquestes corretges de transmissió, és a dir, treball de base, connectat amb organitzacions, connectat amb gent que està a Brussel·les fent advocacy, no? Fent incidència política, que ens sembla algo molt llunyà,
molt tècnic, però és interessant perquè, per exemple, jo era molt escèptic en aquest món fa 15 anys, no, de l'advocacy, però, per exemple, en una de les xarxes que participem nosaltres, que treballem al Banc Europeu d'Inversions, que és Counterbalance, ens alerten, no, abans que qualsevol altre, de que hi ha una inversió a tal territori, comenceu a monitoritzar-la. Ens va passar amb el projecte Castor, per exemple. No? És a dir, que som veu d'alerta dels que estan allà, que fan un treball ingent amb unes velocitats brutals a Brussel·les, dels que estem aquí fent un altre treball, i nosaltres també estem participant en espais molt més de base, ja siguin els nostres pobles, ciutats i viles, ja siguin gent que està confrontant cada dia drets bàsics, no? I crec que entendre'ns com aquesta corretja de transmissió, no, aquest mecanisme ben connectat i ben engreixat, és important. Jo crec que, en certa manera, o en tota la manera, l'ecofeminisme ens convida a construir aquestes xarxes de solidaritat mútua, no? I també aquest camí no està absent de controvèrsies. És a dir, la primera controvèrsia que jo em trobo és amb mi mateix, que jo sóc un home blanc de classe mitja, europeu, no? I que tinc una quantitat de privilegis brutal, no? Respecte a d'altres persones en el món. I per tant, a mi això ja em genera una controvèrsia personal amb la que he d'anar treballant i anar caminant. I després, que estem proposant un futur d'una interacció molt més gran entre nosaltres. I això també vol dir, doncs, conflicte, ens sortiran conflictes en aquesta interacció i els haurem d'anar enfrontant. Aquesta tarda aquí tenim els companys de Resilient Earth, ens donaran algunes eines, no? I una mica la idea de com està construïda la jornada és precisament per tocar aquests dos aspectes, no només la part de xerrada i de conversa, sinó també la part més, li diem així, emocional, no? O com ens toquen aquestes coses. Llavors això és un camí xulo, però és un camí que no està absent de controvèrsies. Okay, a lot of really valuable things were said and really important things were said. Just two things to highlight. I think one is what Amaranta said about the importance of developing a strong narrative, and the ecofeminism has the potential to do so, to focus on impacts on people's lives. And as the slogan of the event today, putting life at the center. And I think in the also very practically, if you're looking at a new challenge like the one I mentioned this spring, this proposal for throwing up new hurdles towards democracy on the local level and all levels, then we need a better narrative than we had last year. Eh? We need to move beyond the policy analysis and even beyond discussing on the level of democracy and much more focusing on what this does to people's lives. And the other point that struck me was around the fossil fuel reserves that these companies have and the need to keep them in the ground. And that is missing, I think, from the European Green Deal, from the discussion so far on the EU level. But of course, that is the reality. And the logic that brings us is very profound. I mean, that has revolutionary implications. And just one example to tie it back to lobbying. Is that, as you said, these fossil fuel companies are treated as stakeholders or even as partners in decision making. Now, if they sit on these reserves that are worth trillions of euros, and they have an institutional interest in continue pumping this up or digging this up, then there is a fundamental contradiction between their interest and the public interest in keeping them in the ground. That also means that we really need to stop seeing those companies as partners, and we need to protect climate policy making from their influence. And that is, I think, a debate that is now taking root. And there's the fossil free politics campaign that was launched last autumn, that has as a demand to keep these companies out of decision making. In order to have a breakthrough in preventing a climate catastrophe. Doncs moltes gràcies per els vostres aclariments i breus intervencions que acabeu de fer ara. I ara sí que ha arribat el moment d'obrir el debat al públic, i això, tindrem uns 15 minuts aproximadament, o 20, i el que sí que demanaria és, com ja he dit abans, intervencions curtes, si us plau, i així podem intentar recollir el màxim de paraules possibles. Llavors, allà una, dos, tres, vale. Uh,
Hola, bon dia. Jo sóc Marc, sóc de Extinction Rebellion Sabadell. Llavors tenia una pregunta sobre el tema de que ha tocat l'Alfons a l'energia, ja que diu que una gran part de les reserves de combustibles fòssils, gas, etc., s'han de quedar al fons. Llavors, clar, s'han de quedar sota terra, vull dir. Clar, i llavors aquí hi ha una altra qüestió, és què passa amb la indústria? Perquè la indústria, per funcionar, necessita combustibles fòssils, necessita materials i dona una gran quantitat de llocs de treball i és el principi. I a part és on els sindicats tenen més força. És a dir, clar, és com afrontem tot aquest canvi en el sistema productiu, perquè bueno, és que implica canviar-ho tot de cap a peus. Llavors, bueno, sé que és una pregunta enormement complicada de resoldre i que és una patata calenta impressionant, però bueno, ahí lo dejo. Recollim un parell o tres de preguntes i després responem. Soc la Cristina, treballo a Ecoserveis i col·laboro amb Climacció. Volia connectar una mica la taula també d'abans amb la d'ara, perquè abans també s'ha dit una cosa molt semblant de quina és la transició que els bancs volen, que les companyies energètiques volen i quina transició nosaltres volem, no? I per mi és com això, o sigui, la transició que cada entitat o col·lectiu té en el cap i vol construir és diferent. I realment la pregunta és molt complexa de contestar, però nosaltres quin rol tenim, no? Sí, quin rol realment tenim, i jo penso molt en les comunitats energètiques com a capacitat per aquest canvi, per construir aquest canvi que volem, i què en penseu vosaltres? Més preguntes? Ah, vale. Bon dia, em dic Montserrat, sóc d'un altre món és possible de Sabadell i agraeixo molt que el contracte social es torni a posar en qüestió i que anem generant un relat nou, potser a vegades lluny dels mites o els mites clàssics ens serveixen, però necessitem uns altres referents que sobretot a les dones ens visibilitzin i ens enforteixin i que aquests refugis siguin shelters o aixoplucs, perquè a vegades el refugi és només per amagar-se i em sembla que l'aixopluc és per enfortir-se, compartir i anar creant una resiliència personal i col·lectiva que necessitem pel futur. I la pregunta és, si aquests acords polítics tan necessaris tindran uns indicadors revisables i que ens vagin indicant si hi ha canvis, perquè per exemple, des de que hem començat o des de que fa molts anys vam intentar ser això d'ecologistes i tot això, per exemple, el nostre consum, que diuen que és sostenible, cada dia augmenta més les tones que aboquem a l'abocador. O, per exemple, cada dia emetem més gasos a l'atmosfera. És a dir, el discurs és una cosa, però l'acord polític ha de contemplar que hi hagi uns indicadors revisables, com a mínim cada any, perquè diguin que la tendència es reverteix. Moltes gràcies. Val, doncs, si us sembla, primer responem a aquestes tres preguntes i després, si això, ja obrim un altre torn. Sí? La primera... Sentiu? La primera sobre la indústria, és un preguntón, no? Saps? Vull dir, perquè és evident que el que proposem té moltes conseqüències, no? A molts nivells, però penseu, o sigui, diguéssim que una part... No són arguments nostres, són arguments del 99% també de la ciència que estudia això i ens està dient, precisament, que els costos de no actuar poden ser molt pitjors. Una altra cosa és que prenguem la consciència i que les inèrcies i les acceleracions del nostre sistema productiu i financer ens portin on ens porten.
però és veritat això. Jo animaria a obrir ja una fulla de càlcul a qualsevol governant polític i comenci a comptar tots els costos associats en els fenòmens meteorològics extrems que passaran en els propers 10 anys, no? I això, a l'altra banda, que posi els costos d'actuar o no actuar, no? Aquesta és la història. Aquí està, aquí hi ha un debat una altra vegada molt dur i molt, molt potent, però és que ara estem en aquest encreuament històric, no? D'aquesta multitud de crisis, però aquesta crisi de fons que és ecològica i ambiental i les cícliques del capitalisme que explicava la Yolanda, no? Però estan interseccionant i ens portaran, no vull tenir aquest discurs tan negatiu, però és veritat que això ens pot portar al col·lapse, i el col·lapse serà molt més car per als treballadors i per a les treballadores i per a la societat en general i especialment als grups més vulnerables. És veritat que hi ha moltes propostes que parlen de transició justa, no? Jo crec que, no sé, assegurant un terra de necessitats bàsiques i un sostre de límits biofísics, aquí hi hauria el marge de trànsit en el que ens podem ubicar, i també s'ha d'ubicar el model de producció de béns i serveis. Si no, no ens estem com creient l'altra part, que són els impactes de la crisi climàtica, no? Llavors, això és així, no? O sigui, aquest contrast, ja sé que no estic contestant, no tinc la solució sobre la reconversió ecològica de la indústria ni el global, però bueno, aquestes són una mica les idees, no? I el de la fulla de càlcul ja convido a tots els governants a obrir-la, no? I començar a calcular els costos, per exemple, del Glòria, no? Que ara ja anaven, bueno, centenars de milions d'euros, no? Sobre les comunitats energètiques, i no tinc el coneixement tècnic, jo sé que la xarxa per la sobirania energètica ara s'està parlant sobre això, jo no m'he llegit els últims documents, però torno una mica al mateix. Si les comunitats energètiques estan construïdes des d'un model energètic de solidaritat, bé, si el que ens estan posant és com a actors dintre del mercat, llavors ja començo a tenir els meus dubtes. Quan les propostes venen de la Unió Europea i de la Comissió i no són reconsiderades molt per a nivell municipal, nacional, el que sigui, sempre tenen aquesta component de mercantilització, de liberalització. Llavors jo crec que s'ha de, des d'un punt de vista ideològic, s'han de tractar amb molta cura. O sigui, a mi em dieu la paraula comunitat energètica, doncs clar, m'encanta la paraula comunitat energètica, però com que sé com utilitzen les paraules des de Brussel·les, doncs em genera certa desconfiança. Una altra vegada, jo crec que hem d'avançar amb aquestes controvèrsies, no? Vull dir que potser que les comunitats energètiques siguin un pas, i però després les hem de, no? Com de reconvertir en aquests models de solidaritat. Per exemple, si hi ha excedents d'energia que són per vendre al mercat, o són per cedir, no sé, per exemple, no? O sigui, jo veig que si construïm models de solidaritat està bé, si no, seria cauta. I no sé si n'hi havia algun altre. No. Yeah, very briefly on the monitoring of the environmental indicators and so on. I mean, one of the things that's resulted in the European Green Deal and the political priority that these issues at least theoretically have now on the EU level was a report by the European Environmental Agency last year that was absolutely damning of the situation right now of the environment in Europe, on all aspects and on all indicators. And it was also, it went as far as questioning the economic model that we have in Europe now, and the capitalist growth model. I'm not sure that those are the words, but that was basically the message of the report. So the European Environment Agency will continue to monitor and hold up a mirror, I guess, and I doubt the indicators will be met with what's in the package now, for sure. And then, of course, on jobs and the just transition, as you said, these words are easily co-opted, and also in the in the proposed European Green Deal, that term is completely co-opted with some very limited amounts of money that will probably be subsidies for large corporations, and will not do what the kind of thing that we have in mind with a just transition would be, which would be a community-led use of public money to rebuild economies in a completely different way with completely different values. So that is not what those words mean in Brussels at the moment, unfortunately. Yeah. Bueno, simplement reforçar una mica la idea de l'Alfons,
de que, bueno, que sí, que està clar que el repte que tenim davant i les propostes i la reconfiguració social que caldria fer pues posa, o porta un munt de resistències socials d'altres actors que tenen interessos divergents i confrontats, no? Per mi és molt útil sempre també anar a bueno, no sé, igual és pel meu background científic, però i per la necessitat d'estar d'anar una mica a, en termes biofísics, què està passant i quina és la situació, no? I recordar una mica que les com es diu, les bueno, el que es preveu ara mateix sobre el planeta és que si tot continua igual i no tenim cap indicador que demostre que no vaig a ser així de moment, ens anem a situar en un món d'una pujada de temperatura entre 3 i 4 graus superiors a finals d'aquest segle. Vale, i aleshores és una mica, per a mi és una mica abstracte de dir, bueno, què és esto d'un mundo de 2, de 3, de 4, no? Què vol dir, no? I aquesta pregunta se la va fer el centre de recerca, el centre Tyndall, que és un centre de recerca bastant puntero en canvi climàtic, fa bastants anys, a més, se va fer aquesta pregunta. És a dir, què vol dir un món de 4 graus per sobre de la temperatura? Què és el que tenim al final, repetís, d'aquest segle, no? I ell va dir pues, 4 punts, no? Va dir, un món de 4 graus és, primer, és incompatible amb una societat global organitzada. Es que te quedas así un poco de que esto qué es, una societat global organitzada. Pues es bueno, es bàsicament els fonaments de la societat que vivim ara. Probablement, era la segona, serà molt difícil adaptar-se i serà un punt intermedi i de transició cap a un món encara pitjor. I la última que deia era, i serà devastador amb la major part d'ecosistemes i els éssers vius que habiten al planeta, no? Eliminant 75% de la vida al planeta. ¿Vale? Esta és la projecció que hi ha ara, la més realista. Aleshores, d'alguna manera s'ha d'intentar, no sé, posar, per mi, s'ha de posar sobre la taula que la possibilitat de col·lapse social i ecològic és molt real. No? I la urgència, i que no vol dir no treballar amb carinyo, amb incorporar dimensions de justícia al màxim possible, evidentment cal incorporar el tenir cura per qui és més vulnerable, no? Però que la necessitat de canvi és tan imperiosa, imperant, que cal organitzar, o sigui, que cal tindre aquesta visió molt clara, no? I tenir-la molt clara i comunicar-la a altres actors molt, molt importants que, com els sindicats, no? Que generalment, històricament, han tingut posicions reaccionàries en relació als temes ecologistes. Però també jo conec exemples de sindicats i ecologistes també, no? I aleshores és intentar veure com es poden arrastrar i com poden acabar d'entendre aquestes situacions, perquè també hi ha, o sigui, una és no hi ha ocupació en un planeta mort, no? Però a més l'economia es genera i es poden generar altres economies i altres sectors on relocalitzar, reconfigurant tota la societat, aquests treballadors, no? Per mi seria, aquesta és una mica la visió per on s'ha d'anar treballant. I després lo de aixopluc, sí, m'ha encantat, és veritat, és en català la paraula aixopluc és molt millor que la de refugi, així que me l'apunte, gràcies. Val, doncs, si no hi ha ningú que vol fer una última reflexió per aquesta taula, Sí, yo muy en relación a lo que estás diciendo, estuve hace pocos días hablando con un amigo que vive en Australia para preguntarle, ¿no? ¿Qué ha pasado en la sociedad después de todos estos incendios y después de toda esta devastación, ¿no? ¿Cómo está reaccionando la sociedad? Y su respuesta fue, bueno, sí, les parece terrible, pero exigen al gobierno que tome soluciones en cuanto a indemnizaciones. Pero el modelo de consumo que tienen, de casón, cochazos y American lifestyle, en ningún momento se está planteando. Y claro, para mí fue como una bofetada de, es que ni siquiera cuando empecemos a ver que se está quemando la casa, la gente va a empezar a reaccionar, ¿no? Entonces, yo muchas de las cosas que también se han dicho en estas dos mesas, ¿no? De
cuánto importante es la organización, la participación ciudadana y que al final vamos a ser nosotros, no el que se queme la casa, los que vamos a poder aportar más a este proceso que lo otro, ¿no? Pero va a ser algo que me, a nivel emocional también me va a costar muchísimo digerir, ¿no? Y yo soy muy, también, mi idea también va mucho en esta línea, ¿no? Que no vamos a poder evitar el colapso, pero ¿cómo vamos a poder hacer para que sea un poco más ordenado y de alguna manera una oportunidad también, ¿no? Sí, hola. Tot això, felicitats per la, per si la trobada. A veure, jo, una de les coses, l'Alfons abans ha comentat que Vilanova, que ja estem diversos aquí, ell, la Carme, jo i altres, fa 10 anys vam posar en marxa Transició Vilanova i vam crear una moneda local, desvinculada de l'euro. Però això ajuda a crear aquest aixopluc que diem. Ara està apuntant coses que penso que poden beneficiar, no? Crear comunitat local, aquest aixopluc, augmentar la resiliència, reduir petjada i consum, aprendre nous hàbits de consum perquè es facilita la comunicació, augmenta la consciència, la cooperació i l'ajuda mútua, augmentar la producció local, evitar dependència de l'exterior, augmentar la participació, creació de sinergies, facilitar l'intercanvi d'informació. I penso que avui dia estem molt més ben comunicats, mai havíem estat tan ben comunicats. Sí que els mitjans de comunicació estan controlats per aquesta gran piràmide, però cada vegada ens podem expressar més i la informació pot circular molt ràpidament. La meva esperança és que arribarà algun moment de clarividència col·lectiva. Només volia dir això. Gràcies. Doncs donem les dues últimes paraules i donarem per tancada la taula. I jo sóc el Marco, del 350 Barcelona, al Moviment per la Justícia Climàtica. I me gustaría igual poner otro ingrediente encima de la mesa que tiene su lado oscuro y su lado así como esperanzador. Si es verdad que pensamos al lado, digamos, de los efectos climáticos ligado a estas reservas fósiles, pero en realidad también sabemos que se está poniendo bastante complicado a nivel de viabilidad económica de estos recursos, porque son escasos, son más caros de extraer y todo esto. Y entonces se habla de que hay una crisis muy fuerte del sector a nivel económico que puede tener repercusiones muy graves también en el sistema financiero. O sea, en el fondo, digamos que la base de este modelo económico ya se está poniendo en duda, porque si no es viable extraer y usar combustibles fósiles, pues entonces todo el sistema por sí solo no se puede mantener. Entonces yo creo que esto abre como toda una serie de escenarios posibles y de que se combinan con el tema del avanzamiento del cambio climático y a ver cómo esto se manifiesta y cómo somos capaces de sacar oportunidades de todo esto. Perdona que paro la palabra, pero como quizás soy el único de la pagesía aquí, pues vale. Mal represento el sector. Vale. Estábamos en el tema de amenaza y victoria o así, ¿no? Bueno, no hay taxista para hablar de haber echado a Uber de Barcelona y creo que esto habría sido bien, pero bueno. La lucha de los taxistas contra Uber, yo creo que es una cosa que a nivel europeo y mundial es una cosa, bueno.
Cuando se hablaba de refugios en el, no sé si los 0,1% de la clase capitalista que están financiarizada y que tienen el poder económico y se la acaparán, son ecofeministas, lo dudo, pero sí que están buscando refugios física para poder vivir en islas, en cosas así que hemos escuchado, o en La Pampa, Argentina, o no sé dónde, de aquí, en este escenarios catastróficos con un cuantos paramilitar podrán vivir así en su rincón de paraíso. Y también buscan refugios más económicos, más de poder, de dónde van a ejercer este poder. Yo como agricultor me habría gustado escuchar también, quizás en la próxima tabla, los otros sectores, en qué ven estas amenazas. Nosotros lo que, o sea, para trabajar necesitamos tierras, agua, que va vinculado a la tierra, y biodiversidad, la semilla, los animales, las razas de animales. Vale. En el tema de tierra, que ya hay se acaba la privatización de todas las tierras, pues se observa acaparamiento a medida que además desaparece la pagesía, que aquí habrá trabajo para toda la sociedad para apoyar la incorporación de nueva pagesía y todo eso, pero también quizás de reclamar la vuelta a lo común, a los megas terratenientes que son ahora los bancos, que son los bancos, los seguros, los inversores, ¿vale? Quizás tenemos una lucha así, pero necesitaremos tener pagesía viva. Y lo más escalofriante, yo creo, y quería apuntar aquí, es con el tema de los nuevos OGM, las nuevas biotecnologías que van a salvar la humanidad, que van a enfrentarnos, si estamos en una ola de privatización de la biodiversidad, pero como nunca vista. Es decir, en breve, las semillas, pero no únicamente como los transgénicos, un transgénico, una variedad. Estamos hablando de que todos los tomates serán propiedad de algunos, el maíz será propiedad de algunos, que habrá que pagar royalties para poder usar. Y esto es un grito de alarma como pequeño sindicato que intentamos. Creo que Corporate Europe está intentando coordinar algo y quizás no entiende catalán y no nos ha respondido, pero bueno, intentaremos, seguimos. Pero digo, llamo a toda la sociedad que esto es una tremenda cosa que está viniendo y por favor, ayuda. Val, doncs amb aquesta última intervenció de l'Olivier, doncs donem per tancada la taula. Ara ve el coffee break, que el farem als porxos que hi ha aquí baix, per tant s'ha de baixar fins a la planta de baix, creuar el bar, i allà ja tenim tot preparat pel pica-pica, i anunciada que començarem la tercera taula cap a la 1:50, i que la sala es queda oberta, per tant que tothom agafi les seves coses i anem cap allà, d'acord?